Des de TMB i des de Metro de Barcelona apostem per un servei de metro amb la màxima qualitat i eficiència. Per això hem d'invertir i renovar i millorar constantment les nostres instal·lacions. Enguany invertim 15 milions d'euros en la remodelació i renovació integral de la via entre les estacions de la Sagrera i Horta de la línia 5. Aquesta obra ens ha de portar una reducció dràstica de les incidències que tenim en aquest tram. Donarem resposta també als problemes de vibracions que hi ha també en aquesta zona i, per altra banda, prepararem la línia 5 per tenir un manteniment més eficient i poder augmentar també la freqüència de metros en un futur. Per poder realitzar aquesta renovació integral de la via, que constarà en un canvi dels carrils, per altra banda, la substitució també del balast per formigó i canvi també de les fixacions del carril amb el formigó per fixacions antivibratòries. Aquesta renovació comportarà un tall de servei de la línia 5 des de les estacions de la Sagrera fins a Horta durant el mes de juliol i des de la Sagrera fins al Carmel durant el mes d'agost. Per donar resposta a les necessitats de mobilitat que tenim en aquest tram que quedarà tallat, des de TMB i des de Metro de Barcelona, reforcem l'oferta de la resta de línies de metro, prioritzant els intercanviadors de Maragall i de la Sagrera. Per altra banda, també existeixen línies de bus que fan un recorregut similar i, a més, posem a disposició un servei de llançadora de bus que ha de fer el mateix recorregut del metro, tant en el mes de juliol com en el mes d'agost. I amb aquesta inversió, per tant, continuem amb un pla de renovació i millora de la xarxa de Metro de Barcelona.